El Centre d'Interpretació de l'Artiga de l'IN creiem que era un servei que calia dar a tots els usatgers d'aquesta vall, de totes les persones que visiten l'Underan a l'Artiga de l'IN, que ho sent un lloc de referència on poder primer escoltar totes les explicacions del que després veiran i podran contemplar, emet en valor sobretot aquest paratge ubicat en el centre de la Val d'Aran, per tant avui en Nau Aran com un referent de l'alta muntanya, en Miei Aran, en aquest cas, el terçó de l'Eirissa, d'un paratge incomparable com ell de l'Artiga de l'IN, que això també se suma als esforços que ja sé que aquests anys endarrere des de Consell Nau d'Aran d'aquest reequilibri territorial que connecta amb part de fauna de Bussots, de Maran Parc, i després de tota la projecció que s'està en les muntanyes de Baix Aran. Per tant, aquest és un element que met en valor l'Artiga de l'IN, que ajuda a interpretar a tots els visitants de l'Artiga de l'IN, els propis aranesi que també en vulguin avui coneixement, tot el que s'atraparan en aquests fons de vall que són els dos planeats de l'Artiga de l'IN, sobretot l'explicació de la configuració càstica i de l'aigua de la nètora maladeta, que és en els Güells del Jueu, en definitiva també da força sentit a d'aquest punt que hi ha parcatge en l'ermita de l'Artiga de l'IN, era pròpia ermita, el centre d'interpretació, com a punt de trobada, d'amassada, que després des d'ací s'inicia la ruta del senderisme de l'aigua, era visita al propi plan de l'Artiga.